ήταν εκπορσα. Δώστε ρεσίδος το σώκα να γίνεται το πρόβλημα. Σε πώς λάγει η Βαλενσιάνα, λάγει η Βαλενσιάνα, λάγει η Βαλενσιάνα. Η Λαλωρέα και η Τάλου σώνουν ασκρίνες. Ήταν εκτετής από τον Κρεταβόν. Και οι σκούσες και έχουν όλους που είναι νοτιφικάς personalmente. Πέρα τα νοτιφικάς τους από τα λατσιουνταμέντε, εσείς γνωρτούν personalmente, εσείς είναι ρεσίδος του Γρουπ Παρασμούλ Πολίτικ. Και αυτούν είναι ένα τσιουνταμέντο. Ese tema, desde nuestro punto de vista, no es sustantivo, pero lo que es sustantivo es que se están expulsando en temps y forma. Ministro. Pues nosotros lamentem esta decisió perquè és il·legal. Un ajuntament que està ben governat, que paga en temps i forma, que té un alcalde que ha estat a punt de treure la majoria absoluta, José Vicente Pons, pues ha estat desplaçat de forma il·legal del seu mandat com a alcalde, perquè s'han votat per part d'alguns regidors del grup socialista quan ja estaven expulsats. I hem de reconèixer que hi ha hagut la direcció socialista, ha fet un bon treball i per tant s'ha exercitat un dret a vot que no es pertocava. Des de Compromís i des del Bloc anem a treballar per recuperar la normalitat democràtica i la vulneració dels drets fonamentals que s'ha produït avui així en aquesta votació anem a fer que subsane legalment on se toca fer, que són els jutjats, i presentarem un recurs respecte a lo que ha passat així, que des del nostre punt de vista és molt lamentable per a la normalitat i la democràcia i l'ambient de civisme que ha de presidir les actuacions a Benidorm. Sí. I en l'informe de la secretària queda constatat fehacientment que no podien votar, malgrat tot van votar amb una excusa des del nostre punt de vista incorrecta, que no tenia la notificació personal, però queda constatat fehacientment que aquests dos regidors, entre ells la que se suposa que és l'actual alcaldessa, ha estat expulsada per part del PSPB-PSOE. Per tant, no podia exercir el seu dret de vot perquè era no escrita. I la llei és molt clara. No podem consentir que el transfuguisme s'empodera de les nostres institucions. Perquè per eixir de la crisi hem de marginar a tots els que són transfugues, als corruptes, i hem de netejar i regenerar les nostres institucions democràtiques. I el que anem a fer des de Compromís és a netejar la dignitat del poble de Benidoleig en una decisió que s'ha produït que va més enllà de tota lògica. El que ens pertoca és drets fonamentals, considerem que ens pertocaran al jutjat de Dénia, però anem a mirar-ho, anem a recollir l'acte del que ha passat així, l'informe de la secretària, posar un coneixement dels jutges per a que reparen la legalitat.